dia. Bé, intentaré explicar una mica la història de l'empresa. Simon va complir l'any passat 100 anys. O sigui, vàrem celebrar el centenari, vàrem fer grans festes i grans celebracions durant tot l'any passat. I està en aquests moments, és una empresa totalment familiar, ho ha estat des del començament, ho continua sent, tot el capital de l'empresa està en mans de la família, encara, i a més a més n'estem molt orgullosos de com ha evolucionat i els llocs on ha arribat en aquests moments. L'empresa va néixer fa 100 anys, l'any 1916. Explicaré una mica els seus orígens. La creació de l'empresa va tenir lloc en una sèrie de circumstàncies. El meu avi, el senyor Arturo Simón, era una persona de classe molt humil, natural del Baix Empordà, de Vulpellac, al costat de la Bisbal d'Empordà. Aquest senyor tenia una formació molt somera, escolar, però era una persona molt espavilada. De jovenet va entrar en un procés d'aprenentatge, com era molt corrent en aquells temps, i va fer l'aprenentatge en una fàbrica de suro, que són molt corrents en aquella zona, com a llauner, o sigui, el que ara en diríem fontaner, no? O sigui, feia instal·lacions de fontaneria, muntava aixetes, etc. El que s'entén llauneria, però fontaneria, en el ram de la fontaneria. Era un operari, va arribar a ser un operari molt espavilat, era un manetes, i va fer tot l'aprenentatge, com us deia, en una fàbrica de la zona de suro. Bé, la meva àvia, que també té molta importància en la creació de la indústria, era una noia de Girona que tenia un ofici i era cotillaire, feia cotilles d'aquelles que portaven les senyores en aquella època, d'aquelles cotilles de branilles que portaven ullets i que, per tant, dintre de la fabricació d'això, que era una cosa absolutament artesana, doncs es havien d'utilitzar també uns certs artilogis metal·lúrgics. Que el senyor Arturo havia trobat feina a Olot. Li havien ofert fer de menjar a dintre d'una botiga que es dedicava a fer instal·lacions de fontaneria a Olot. Al cap de molt poc, al cap de 3 o 4 anys, el senyor Arturo va muntar un negoci propi, una botiga de fontaneria, es va establir pel seu compte. I a la mateixa instal·lació, la meva àvia, la senyora Lola, doncs també tenia la seva clientela i feia les cotilles, etc. Aquest negoci va anar tirant endavant, era molt modest, però va anar tirant endavant i es va anar fent un lloc a dintre del mercat local. Al cap de poc, com de 2 o 3 anys, aprofitant que era el moment en què es començaven a fer instal·lacions elèctriques, molt senzilles, però era el començament de la il·luminació elèctrica en les cases, i aleshores va aparèixer un personatge que va entrar a fer no feien companyia, sinó que va aprofitar les instal·lacions de la botiga i podien oferir, a més de les instal·lacions de fontaneria, petites instal·lacions elèctriques que normalment consistien només en col·locar un interruptor, un cablejat, un portalàmperes que penjava d'un fil i una bombeta. Això és el que normalment es feia en aquells moments. Però això va permetre que el meu avi, el senyor Arturo, que ja he explicat que eren molt manetes, va poder aprendre l'ofici. De la mateixa manera que feia aixetes i feia fontaneria, va aprendre que feia instal·lacions elèctriques veient com ho feia l'altre. Al cap de poc, al cap d'un parell d'anys, aquest senyor tenia problemes de salut i li va vendre el negoci, a la seva part, en el meu avi, i el meu avi va començar a fer, i cada vegada tenia més feina de tipus elèctric que no pas de l'altre. El material aquest, els portalàmperes i els interruptors, no es fabricaven aquí a Espanya, s'importaven normalment d'Alemanya o de Centre Europa.
Amb aquestes va esclatar la Primera Guerra Mundial i es varen parar les importacions. Llavors el senyor Arturo, el meu avi, es va trobar que tenia instal·lacions a mig fer i no tenia material. Però com que eren molt manetes, va lograr fer-se, però així d'artesania, absolutament d'artesania, els 3, 4, 5 portalàmperes que necessitava per acabar instal·lacions. Ho va fer així i ho feia amb mitjans absolutament artesanals. Ell normalment comprava el material a un viatjant de la casa Siemens que passava de tant en tant per la botiga. I un dia va venir i ell li va dir, escolta, quan me'n podrà servir altra vegada material? I li va dir, bueno, és que és impossible perquè no entra res. I ell li va ensenyar, diu, mira, de moment jo m'arreglo així, vaig fent aquest d'això. I quan ho va veure li va dir, escolta, i d'això me'n podries fer per mi? Perquè és que tothom me'n demana i no tinc material d'aquest tipus. I li va dir, bueno, són d'artesania, costaran una mica cars perquè són d'artesania. Va dir, bueno, digue'm, li va dir el preu, li va dir que sí i li va encarregar que n'hi fes 100. I els hi va fer, i aquesta va ser la primera comanda de el que després seria la indústria de portalàmperes. Després d'aquesta primera comanda de 100 n'hi van encarregar 500 i així la cosa va anar tirant endavant. Esclar, al cap de poc, al cap d'uns mesos, es va haver de comprar una premsa, un torn ja amb tracció elèctrica, etc. I la cosa de la indústria va anar tirant una mica endavant. No? Tot això va anar evolucionant fins que al cap de 2 o 3 anys ja no hi cabia dintre de la petita instal·lació que tenia, perquè això ho tenien els sòtanos d'aquesta petita tenda, i per tant va haver d'anar a buscar ja un local més gran i fer un taller amb una mica més de cara i ulls. Aquest segon taller també va durar també només 3 o 4 anys i ja va necessitar fer-se una instal·lació una mica més gran, que va ser la tercera fabriqueta, però que ja tenia una mica més de cara i ulls. Això va anar tirant endavant, va anar afegint maquinària, va anar ampliant una mica la gamma de productes. A part de portalàmperes ja feia també interruptors, feia petits fusibles d'aquells Edison, d'aquells cargolats, i la fàbrica va anar augmentant fins que en els anys 30 ja era una fàbrica que empleava unes 30 persones. La direcció de tot això ho portava ell i ho portava també bastant l'àvia. L'àvia es dedicava més a portar, diguem, el back office, o sigui, anar als bancs, portar una mica de comptabilitat de clau de ganxo, però comptabilitat al fi i al cap, i d'aquesta manera les coses van anar tirant endavant fins que ja tenia una estructura una mica més de cara i ulls. A finals dels anys 30, per tant, les remeses de portalàmperes ja eren importants, ja es fabricaven de l'ordre d'1 milió de portalàmperes anuals, i per tant ja tenia un cert pes dintre de la indústria nacional. Tot això ho vam poder muntar fent-se un tip de treballar i no sé, jo sempre he dit que la cooperació d'aquestes dues persones, entre l'enginy de l'avi i l'empenta de l'àvia, varen ser els que varen tirar endavant el començament del negoci. I no hem d'oblidar que moltes vegades, encara que després aquestes coses evolucionin i arribin a ser indústries grans, al començament els primers passos solen ser els més difícils. I el que hi hagi en aquest país gent emprenedora que sigui capaç de tirar endavant, que quan li passa l'ocasió per davant no s'espanti, tingui els suficients ànims per tirar endavant, això és el que fa que aquest país tingui una font de riquesa que no en té d'altra. La font de riquesa d'aquest país no són els recursos naturals, que realment en té pocs, sinó la feina i el treball i l'empenta de la gent emprenedora que tira endavant petites indústries que després poden créixer i donar una base industrial sòlida en el país. Amb això arribem, diguem, a l'època en què estem a les portes de la Guerra Civil.
el matrimoni va tenir 3 fills, el meu pare, el senyor Ricard, el meu oncle, el senyor Pere, i la meva tieta, la tieta Rosita, que era la nena de la família. Llavors, com passa en moltes famílies en aquella època, els nois eren els que heredaven el negoci, el que havien de tirar endavant, i les noies heredaven el patrimoni. I així també va passar en aquesta ocasió. Per tant, diguem que el meu pare i el meu oncle, des del començament, des que eren molt petits, doncs ja corrien per la fàbrica, sabien les coses com funcionaven i per tant estaven al tanto totalment del negoci. El meu oncle, l'oncle Pere, es va quedar sempre al costat del seu pare i va heredar les seves qualitats, la seva qualitat de bon manyà, o sigui, es va dedicar sempre tècnicament al negoci, i després això va marcar perquè en l'evolució que van tenir després els 2 germans es van dividir molt bé la feina i també es complementaven molt bé. El meu pare, que era el fill gran, va anar a Barcelona a estudiar enginyeria, i això va ser una cosa que va ser l'àvia, la seva mare, la que va forçar, perquè l'avi no ho tenia molt clar, això de que el noi se n'anés a Barcelona i que es deixés amb ells allà a cuidar del negoci. No ho veiem, que l'avi ho veia molt clar que era important que anés a estudiar i que anés a Barcelona i que encara que després que es pugui dedicar menys durant uns anys al negoci, després tot això es trobaria. I així va ser, va anar a Barcelona, va fer enginyeria i va tornar a Olot. I quan va tornar a Olot era l'any ja 35, o sigui a les portes del que seria la Guerra Civil. En aquesta època els dos germans ja treballaven completament a dintre de la indústria, cadascú amb les seves responsabilitats, un més a la part tècnica de disseny de productes i de processos de fabricació, que era el meu oncle, i un altre més en la part comercial i d'organització, diguem, d'organització general de l'empresa, que era el meu pare, el senyor Ricard. Amb aquestes esclata la Guerra Civil i les indústries que es col·lectivitzen. Aleshores, el meu pare el van anomenar cap de la indústria de guerra d'Olot. Ell tenia sota la seva fèrula tot el conglomerat aquest, i l'oncle, com que ja estava a la fàbrica, era el que coneixia bé la fabricació, va continuar dedicant-se, era el director de la fàbrica que fabricava les beines i tot això. Quan va acabar la guerra, com que quan havia començat i havien apartat, diguem, el material, tot el que eren els motllos i el material que es feia servir per fer portalàmperes i interruptors, doncs havia quedat apartat en un racó. I quan va acabar la guerra es van trobar que de seguida van poder recuperar altra vegada la indústria i estava preparada per poder començar a treballar pràcticament al cap de 4 o 5 dies. Amb la qual cosa doncs, va anar molt bé per poder tornar a tirar endavant, recuperar la indústria i tornar-la a tirar endavant. I el meu avi havia quedat una mica retirat de la qüestió. No? I ell ja va veure que era molt bo que continuessin els 2 fills, i ell molt sàviament ja tenia una edat, en aquella època la gent es feia gran més aviat, es va retirar, els hi va donar totalment la responsabilitat i al cap de molt poc, de 3 o 4 anys, els va traspassar inclús la propietat de les accions. O sigui que ja des del traspàs primer que es fa de primera a segona generació ja es fa d'una manera pràcticament total, traspassant a la nova generació la responsabilitat i retirant-se amb un lloc evidentment donant tots els consells i tot això, però deixant la responsabilitat en la nova generació. I això ha anat passant després. En els diferents passos que hi ha hagut més tard, aquest traspàs s'ha fet pràcticament de la mateixa manera. Els anys 40 van ser molt bons per Simon. L'empresa es va fer gran, es va construir a finals dels anys 40, es va construir una fàbrica ja encara i ulls molt gran a Olot, i en el transcurs d'aquesta dècada
l'empresa es va anar fent gran i va arribar a ser l'empresa més important de fabricació de material elèctric del que en diem de ferreteria. O sigui, perquè en aquells moments ja sortia també el material elèctric que anava a parar a la construcció, però era evident que si no feien el pas anar a fabricar el que entenem per material d'empotrar, no es podria desenvolupar. I al començament dels anys 50 es va fer el pas, es van dissenyar la primera sèrie d'encastar, i això va ser el camí que després va seguir per anar-se fent gran l'empresa. En aquests moments també ja comença a haver-hi els primers problemes de materials i es varen tirar endavant fer una fàbrica de porcellana, i aquesta va ser la primera instal·lació, diguem, el primer salt d'Olot a Barcelona, només per aquesta indústria. Però sí que a meitats dels anys 50 la fabricació de material ja s'havia fet molt important, la indústria havia crescut molt i necessitava molta mà d'obra perquè pràcticament tots els muntatges eren manuals i eren molt laboriosos i per tant necessitava molta mà d'obra. Llavors a Olot no en teníem prou i varen començar a posar la primera pedra per fer una fàbrica a Barcelona. Arriba un moment que el meu pare i el meu oncle veuen la necessitat també d'establir-se ells a Barcelona i ells es traslladen llavors i traslladen la direcció de l'empresa a Barcelona. Això és aproximadament a finals dels 50, començaments dels 60. L'evolució de la indústria a partir d'aquest moment té molt a veure amb altres coses que són molt importants, i és que a partir d'aquests moments una cosa que ja estava dintre però ara comença a tenir molta importància és donar molta atenció als problemes, a les qüestions de qualitat i a les qüestions de disseny. Aquí és quan comença i aquí és el meu oncle, el senyor Pere, que porta la batuta sobre aquesta qüestió. I la segona cosa que també va ser molt important va ser que el disseny va començar a entrar d'una manera forta i cada vegada en miràvem més què és el que feien els reis del disseny a fora. Amb això arribem a l'època en què comencem a entrar els de la tercera generació. La tercera generació vàrem entrar jo des del començament, ja quan estudiava i vaig estudiar enginyeria, però des del començament a les vacances corria per la fàbrica, o sigui, coneixia molt bé el procés de fabricació, i això va anar molt bé després, evidentment. I els meus esclar, hi havia 2 branques a la família i va donar la casualitat de que jo tenia 4 germanes i el meu oncle, de la part del meu oncle, tenia 2 cosines, tot eren noies, i en aquells moments les noies no hi havia maneres de que se les preparés i de que se les encaminés cap a la indústria, i per tant, què va passar? Que varen entrar els gendres. Els gendres varen entrar, no tots, perquè esclar, 7 que ha sigut massa, però 4 o 5 sí que vam arribar a estar a dintre d'allò. A poc vam anar entrant. Primer va entrar el senyor Vives, que era un cosí polític meu, el pare del Sergio. Després va entrar el Trinxeria, després va entrar el senyor Obert i després va entrar també el senyor Serra, que eren gendres dels 2 fundadors. Bé, esclar, això vàrem anar entrant a poc, en mica, i quan vàrem entrar cada un va agafar a dintre de l'empresa responsabilitats diferents, com que l'empresa ja es havia fet molt gran, perquè en l'any 66 vàrem entrar en el camp de la il·luminació també, i per tant teníem una fàbrica d'il·luminació i per tant els articles de fabricació es havien expandit molt. Què va passar? Doncs que cada un a dintre d'aquesta organització una mica desorganitzada, val a dir-ho, agafava responsabilitats diferents. Això va provocar que de seguida es va adonar que això no anava, que havien de buscar una altra manera d'organitzar-nos. Això us estic parlant aproximadament del començament dels anys 70. Al començament dels anys 70 veiem clar que
ens havíem d'organitzar d'una altra manera. L'empresa ja havia fet els primers passos de professionalització, que havien vingut d'una manera a poc, de mica en mica. A mesura que l'empresa es va anar fent gran, el meu pare i el meu oncle tenien molta feina i s'havien d'organitzar. Què varen fer? Varen agafar el que ells en deien un secretari, un secretari d'organització. Aquest secretari d'organització a poc van agafant més poder, perquè li van anar donant, perquè quan veien que sí, que aquest senyor que havien agafat perquè els hi fes una mica de secretari, que els hi portés els assumptes, doncs li van anar agafant confiança, a poc li van anar delegant coses cada vegada més i es van convertir, de fet, en una mena de directors generals molt mediatitzats, perquè tenien els dos propietaris constantment en allà que els hi donaven indicacions, però sí que cada vegada els hi donaven més marge. Llavors, esclar, al començament dels anys 70 ens trobàvem que ja hi havia una organització professional, que hi havia una mena de director general, però després hi havia allà dintre dos senyors de la segona generació que ja venien menys, però venien, i havien anat deixant responsabilitats a dintre de la tercera generació, que aquests sí que hi estàvem tot el dia, però esclar, cadascun en branques diferents. Això vàrem veure molt clar que no anava. I vàrem fer una mena de protocol molt senzill que deia que, escolta, l'empresa s'ha de professionalitzar del tot. Vàrem veure clar que la família està molt bé que conegui i controli finalment el curs dels aconteixements, i ha de conèixer molt bé com funciona el negoci, però no poden tenir funcions directives executives directes, perquè llavors era un caos, perquè un donava un ordre per un cantó i un altre després podia anar allà i no el donava al revés, les coses no quedaven clares, i per tant vàrem fer un petit protocol en el qual reconeixíem que els que érem de la família i que estàvem treballant a dintre de l'empresa, la nostra feina només havia de ser de control i d'informació. O sigui, estàvem controlant, informant-nos de com funcionaven les coses per saber després poder prendre decisions, però que les feines executives i les ordres les havien de donar sempre a través del canal professional. I, evidentment, encarregant als professionals que contractàvem que portessin la direcció efectiva, d'acord amb nosaltres, però que portessin la direcció efectiva. Això, d'aquesta manera, doncs, va anar funcionant durant els anys 70, i quan ens vàrem incorporar a la tercera generació ja plenament, ja ho vàrem anar acotant. Al final ens vàrem trobar amb una situació. El senyor Pere va morir relativament jove, i llavors el meu pare, un cop el seu germà ja havia desaparegut de la direcció, es va anar retirant també mica en mica, i ens va donar altra vegada en la quarta generació, en la tercera generació, pràcticament el que havia passat en les generacions anteriors, o sigui, plena autonomia i també traspàs de la propietat del tot, i la responsabilitat total de la deixada del negoci. A partir d'aquí és quan entrem en nosaltres. Tenim una empresa ja absolutament professionalitzada, el qual ens dona la possibilitat de triar dintre del mercat els millors professionals, i fem un petit protocol en el qual el que anem a buscar és que que els problemes de família no interfereixin dintre dels problemes del negoci. S'estableix al final com un consell executiu que té unes funcions molt especials, que són 4 persones només, que són 4 persones de la família que es dediquen a temps complet en l'empresa, però que no tenen feines executives, no en tenen cap. I per tant amb això ens estalviem el problema de que si el director comercial és un gendre del director general i no funciona prou bé,
doncs que no hi hagi un problema allà, dius, jo el canviaria però segons què no li puc dir perquè llavors es queixarà a la meva filla i la meva filla em vindrà amb un problema i tindrem, allà on teníem un problema industrial tindrem un problema familiar. O sigui, el que anàvem a evitar era això, però també volíem convertir l'empresa en una empresa absolutament professionalitzada i que la propietat intervingués només a partir d'un consell d'administració que es reunia una vegada cada mes o cada 2 mesos o cada 3 i que per tant tindria una visió del negoci molt externa. Volíem que la família continués dirigint el negoci des d'aquest punt de vista, o sigui que tinguem ple coneixement d'això. I vàrem arribar amb una mena de protocol que ens permet les dues coses i que de moment ens ha funcionat molt bé. Amb això arribem, diguem, al començament dels anys 90, que és uns anys de gran expansió. L'empresa s'ha convertit no solament en la més important en Port de l'Empra, sinó que ja ha passat a l'altre cantó i és l'empresa més important a dins del mercat nacional de material elèctric i d'il·luminació. I ens trobem al final, cap a mitjans dels anys 90, que amb els que ens barallem són en grans multinacionals que són molt més grans que nosaltres, que estan repartides per tot el món, etc. i amb els quals si ens hem de barallar, ens barallem aquí dins del mercat nacional, però si ens hem de barallar, ens barallem nosaltres amb pocs o sigui, tenim pocs recursos per enfrontar-nos-hi. I va ser quan va arribar el moment que vam dir, escolta, hem de fer un esforç d'internacionalització, si no ens en sortirem. En els anys 90 durant els anys 90 es fa aquest esforç d'internacionalització i cap a finals, a partir del 97, es comencen a situar les diferents delegacions, empreses a fora. Tot això es fa de diverses maneres, però normalment a base de buscar socis locals perquè entenguin molt bé aquell mercat, i molts d'aquests socis locals després les seves participacions les venen i arribem a tenir un control total de la indústria. O sigui, això, cada país ha evolucionat de diferents maneres, però sí que amb el lapsus de 7-8 anys van lograr convertir l'empresa amb una mena, com diem nosaltres, ens agrada dir, una petita multinacional de butxaca. Amb això arribem, diguem, a finals d'això, mitjans dels anys 90, cap a finals dels anys 90, la direcció, diguem, la direcció general ja canvia també de mans, entra un altre director general de l'empresa, també absolutament professionalitzat, evidentment, i és amb aquest nou director que es fa aquesta internacionalització de l'empresa. A partir d'aquest moment entrem ja a l'entrada de la quarta generació. La quarta generació entra ja amb un protocol molt marcat, perquè ja tenim fet un protocol molt clar de com ha de funcionar la cosa. Vàrem tenir l'avantatge en aquest cas que dintre de les 4 persones que hi havia en el Consell d'Administració, una, degut a la desgràcia de la mort del seu pare, molt jove, havia entrat de la quarta generació i va conviure amb nosaltres bastants anys dintre de la tercera generació, amb el qual el traspàs després de la tercera a la quarta es va poder fer d'una manera molt segura. L'empresa sempre s'ha viscut a casa. Sempre s'arribava amb els dinars o amb els sopars, es parla, es comenta coses que han passat, coses que s'estan més d'acord, menys d'acord entre tots, perquè això sempre passa en totes les famílies, però sempre hi havia una voluntat de tirar endavant i d'arribar al consens. I això és una experiència que ja des del meu pare vaig rebre des del primer dia, o sigui, des que érem molt joves a casa, sempre arribava, això no ho veig clar, però en canvi els altres no sé què o tal, sempre arribaven amb un consens i això era un exemple per mi, la veritat és que molt important. Una empresa familiar la vius i la pots viure estant de viatge d'oci o la vius estant aquí a Barcelona amb una reunió familiar. Això ajuda a crear el compromís, ajuda a crear molta il·lusió, que crec que és bàsic pel seguiment de les empreses. I a més també ajuda a el que és la unió familiar, perquè tothom està compartint un projecte i aquesta unió en la nostra família es dona. Cadascú està a casa seva, perquè si no ja sí que seria una mica un guirigall, perquè tots som diferents,
però l'objectiu comú el tenim tots clar. Jo vaig fer uns estudis de direcció i administració d'empreses, em vaig treure un MBA i el treball, la tessina final, la vaig fer perquè jo sempre m'ha inquietat aquest tema sobre el medi ambient. Llavors, em va sortir, jo ho volia enfocar cap als olis usats per un tema del meu avi per part Vives, no per part Simón, i al final em va venir la directora de l'escola i em va dir, escolta, que resulta que hi ha una empresa interessada en aquesta tessina teva, però l'hauries de fer, jo la volia fer del medi ambient en general, i ells em van dir, escolta, i per què no ho fas enfocat en els olis usats? Que a més em anava bé per lo del meu avi Vives, que també havia estat vinculat amb una empresa de Martorell d'olis. Total, que així ho vaig fer i els hi va agradar, em van demanar si els podia ajudar amb una recerca que volien fer, jo vaig dir que sí, que cap problema, vaig posar un anunci a La Vanguardia, vaig posar el telèfon a casa meva, vaig començar a rebre trucades de gent, al final vaig fer una sèrie d'unes enquestes amb moto i tal, i llavors quan em va cridar el conseller delegat d'aquella empresa, Moto Ibèrica, em va preguntar, escolta, què et dec? I dic, home, mira, 2 dipòsits d'un Scoopy i l'anunci de La Vanguardia així petitó. I la selecció personal i tot això, no sé què, mira, et porto aquí els finalistes i no sé què. Total, li hauria agradar molt. I em va dir, escolta, per què no et fas responsable tu d'aquest projecte? I sí, vaig entrar. O sigui, jo no havia acabat, es pot dir, quasi en els exàmens finals, que ja entrava a treballar a Moto Ibèrica. Va ser uns anys xulos, interessants, intensos, sobretot a l'inici. Em vaig fer responsable d'aquest departament que era de creació nova, i llavors el responsable de logística se'n va anar a França, era francès, i el van tornar cridant a la central. I llavors ell, em van oferir també la part de logística, o sigui, també vaig tocar una part de logística. I llavors va ser quan va venir, per desgràcia, la mort del meu pare. Mira, fa anys. Llavors em van cridar si volia entrar a l'empresa i vaig dir que sí, i em vaig estar amb els meus tiets ja a l'any 93, va ser a febrer del 93. Llavors he estat compartint el Consell d'Administració amb ells, vaig entrar una mica assustat, la veritat, perquè esclar, jo d'actuar, de ser responsable d'una sèrie de coses, a entrar a la direcció d'una empresa rodejat de gent que amb experiència, amb coneixements importants i tal, jo allà vaig entrar una mica acollonit. Però allò que et vas rodant i vas posant la pell morta i vas tenint les experiències, els aprenentatges pertinents, i la veritat és que al final em va agradar i ells em van ensenyar molt també, molt, perquè m'han aplicat una cosa que la vaig escoltar en el senyor Mariano Puig i em va agradar moltíssim, i és el que van aplicar ells en mi, que va ser ensenyar a hacer, ayudar a hacer, dejar hacer i ver hacer. Saps? I això per mi la veritat és que és un exemple claríssim del que ha de ser un traspàs d'una generació en una altra. Els meus cosins van entrar, diria, 7 o 8 anys més tard que jo. Hi havia una mala coincidència, és que els consellers de la tercera generació es jubilaven tots amb un any de diferència. Llavors aquí va haver-hi, la veritat és que un acte d'absoluta generositat per part d'un tiet meu, sobretot, de 2, però vull dir sobretot d'un que va avançar bastant la seva jubilació per deixar entrar a la següent persona en el Consell, perquè poguéssim anar una mica esglaonats, perquè és que si no podia ser bastant perillós, que només jo portés 8 anys en allà i de cop i volta canviessin les 3 persones restants al Consell. Llavors vam poder fer un traspàs una mica més esglaonat amb 5 anys, amb 4 anys va haver-hi el traspàs, amb 5, amb tu va ser el 5è, quan va marxar en Lluís va ser l'últim, que és quan em va traspassar a mi la presidència. La veritat és que la generació tercera, en Lluís es va jubilar en el 2007, allà van haver-hi els millors resultats de la història i des de llavors no els hem pogut igualar. Suposo que ho enteneu, no? Jo sempre els deia, ens n'hem anat i escolta, això és un desastre, que carai. I m'explicaven històries de crisis i coses, escolta, però què dieu ara?
Bueno, va ser tot un repte passar aquesta macrocrisi espectacular. La veritat és que el director general, que es va jubilar ara fa poc, ens va ajudar molt, perquè la veritat és que va començar amb una reestructuració brutal. Penseu que amb un negoci, en l'important, vam baixar facturacions un 50 i un 60%, amb la d'il·luminació vam baixar més d'un 70%. Això es pot carregar l'empresa, però de cop. El que passa és que nosaltres hem sigut molt conservadors. Moltes empreses familiars, la gran majoria, són molt conservadores, tenen la tresoreria que tenen, els beneficis no els reparteixen tots, intentem mirar a llarg plaç, i això és el que realment ens va ajudar. Tenir una caixa forta, això és el que ens va donar la possibilitat i la solidesa d'aguantar una reestructuració tan brutal com la que vam fer, perquè amb una empresa vam baixar a la meitat i amb l'altra ens vam quedar amb un 20%. Això vol dir 800 persones fora. És bastant dolorós, la veritat. Des de llavors sembla que les coses es van despertar una miqueta i de mica en mica anem recuperant les posicions que hem perdut. Espero altra pausa d'aquí no massa. No, val a dir també una cosa, i és que sort que l'empresa havia fet l'esforç d'internacionalització en la dècada anterior. Si no, les haguessin passat molt morades. Sí. Inclús tinguent en compte que sempre ha sigut una empresa que ha cuidat molt la financiació i ha deixat la major part dels beneficis a dintre de l'empresa. Sí, però si no arriba a ser per això ho haguessin passat molt malament. Sí. A veure, la internacionalització va començar en el 97, com ha dit en Lluís, i a partir d'aquí vam fer la veritat és que vam anar a molts països, ens vam marcar una sèrie d'objectius, vam poder-los fer tots, de països que ens havien marcat, i algun altre que ens va sortir alguna oportunitat interessant i la vam aprofitar. Això no vol dir que tots hagin de sortir bé, algun ens costa, algun altre no ens ha sortit bé, però en canvi n'hi ha molts altres que sí, que la cosa funciona, i gràcies a això estem una mica més diversificats, perquè abans som els líders espanyols, però esclar, els líders aquí i tenir tots els ous amb aquesta cistella és perillosíssim, i això, la internacionalització ens ha permès repartir bastant els riscos. De fet, estem amb un 60% fora i un 40% aquí. Explica'ns una mica el model de gestió que tenim implantat d'aquests òrgans de govern. Sí, a veure, el model, jo esclar, el vaig poder viure des del Consell des de l'any 93 amb ells i vaig veure com funcionaven. No deixa de que és un model que requereix, penso jo, molta generositat i molta discreció, perquè has de deixar fer bastant en els directius, que són els professionals de l'empresa, que són els que porten la direcció de l'empresa. Si tu vens d'una feina executiva, sigui la que sigui, tens tendència a executar coses o a prendre decisions, i això és el que no pots fer, perquè jo puc prendre decisions, però que els meus cosins també les poden prendre. I aquí és on poden venir els problemes. Llavors, tot passa pel director general. El director general és el que proposa i executa les ordres, ho consensuem amb ell i amb els directius responsables de cada àrea, perquè fem reunions bastant sovint, cada setmana ens reunim com a mínim 2 cops, els dilluns i els divendres els tenim marcats, amb reunions segures, i després van apareixent reunions. És a dir, nosaltres compartim l'evolució del negoci amb el director general i amb tots els directius de la casa, siguin de segona línia, tercera línia, és igual. O sigui, amb qui calgui parlar d'un tema i parlem. Això dona agilitat, dona coneixement de l'empresa, i a més tenim una transparència absoluta entre tots, perquè és que nosaltres tenim la llibertat d'anar-nos amb el responsable de Middle East a viatjar amb ell sense el director general, per veure directament com tenim les coses en allà, com les estem fent, quina gent tenim en allà i quins perfils són, etc. Això ens dona un coneixement bastant profund de l'empresa. Normalment els viatges els intentem fer amb el director general, perquè així podem prendre decisions d'una manera més àgil, però de tant en quant també ens en anem sense ell, amb els directius que calgui. També tenim la llibertat de parlar amb un o amb un altre, però sempre a títol informatiu. O sigui, escolta, parla'm d'això, digue'm això com ho hem fet o per què ho fem així o no sé què. Si hi ha dubtes ens les apuntem. I llavors anem amb el director general i direm, escolta tu, això, tal, creus que és així? No? Sí. I llavors arribem a consensos sempre. És una
Penso que és una manera de funcionar que requereix disciplina, requereix generositat, perquè a vegades sí que tens tendència a una mica més de protagonisme, a una mica més de manar una mica més, però això tots quatre en aquests moments, i els meus tiets abans a la tercera generació ho tenien claríssim. És una manera bastant eficaç, sap que ens tenen allà, el director general sap que ens tenen allà, qualsevol directiu de la casa sap que ens tenen allà i poden pujar en qualsevol moment i dir-nos, escolta, reunim-nos 5 minuts que hem de parlar de tal tema. O sigui, la cosa funciona així. Nosaltres estem a disposició de l'empresa i el que pretenem és que les coses surtin àgils i sempre consensuades. Però, que és el cas sorprenent, vosaltres aneu cada dia allà, cada dia teniu despatx allà i esteu allà cada dia a disposició. Sí, bueno, hi ha un petit truco també que l'haig de dir, i tenim l'oficina familiar allà, amb la qual hi ha dies que es barregen coses. Llavors, vosaltres quatre sou el Consell d'Administració, o el Consell d'Administració és un altre òrgan on hi ha més part de la família, i després tot això com lliga amb el Consell de Família, si és que hi ha, i tot, com harmonitzeu aquests 70 membres? Tenim el que és el Consell Legal, que aquí tenim més persones, o sigui, som 10 persones en el Consell oficial, diguéssim. El que passa és que com actuem? Actuem primer al Consell Executiu, que som nosaltres 4, que som els que estem en el dia a dia de l'empresa. Cada 3 mesos, més o menys, o quan hi ha algun tema important, convoquem a les 3 persones que ens queden de la tercera generació que estaven anteriorment al Consell i fem un petit Consell amb ells, de 7, allà on ja som, nosaltres 4 més ells 3. Aquí tractem assumptes una mica més importants o significatius perquè ells puguin estar al dia i ens puguin donar la seva opinió. A banda d'això, reunim a la família cada trimestre i cada trimestre els hi fem una presentació de l'evolució de l'empresa durant aquells últims 3 mesos. En allà hi ve tothom. Allò és el Consell de Família. Al Consell de Família hi entra tothom que és major d'edat i parelles que tinguin una certa antiguitat de convivència amb la persona accionista. Clar, no pot ser que vingui el primer any... Estiguin casats o no estiguin casats. Si estan casats però porten un any, no van al Consell de Família. Per què ho fem això? Ho fem perquè de cara a la 5ª generació en els fills, si tant el pare com la mare estan involucrats amb el negoci, estan identificats amb el negoci i comparteixen les inquietuds, les preocupacions, les il·lusions, jo crec que podem fer que la 5a generació ens segueixi millor, d'una manera més fàcil. Això trimestralment. Després, a més, també fem una visita anual a un centre productiu, perquè la família el pugui conèixer. I a més, també fem una altra trobada que normalment li diem a algun directiu de la casa que ens faci una presentació de la seva tasca, del seu departament, de les seves funcions, perquè la família pugui conèixer directament amb un directiu i com funciona l'empresa i la gent que està vinculada amb nosaltres i que ajuda a tirar endavant aquest carro. I després en fem un altre, imagineu si ens estem veient de vegades, que li diem la Junta General d'Accionistes, que llavors aquí és on el director general és el que ens fa una explicació, una visió de l'any anterior i de l'any proper, de les perspectives per l'any següent de tot el grup. Aquestes són les reunions familiars que tenim. Una mica de feina, evident. Després encara en fem una altra a l'estiu, amb el nostre partidet de futbol, pares, mares, fills petits, fills més grans, que ens ho passem molt bé, i que acabem dinant a casa en Lluís, que és un gran cuiner, i allà és on ens arribem a reunir els 70 o 72 que hem arribat a ser. Però ha quedat una cosa en el tinter que et preguntaven, dius, 7 branques familiars, cada branca té unes quantes persones i són 4 els que estan amb el Consell aquest executiu. Com ho feu això? A veure, perquè hi ha hagut, o sigui, a la família sempre, ara hi ha hagut, ja des de fa uns anys enrere, hi ha hagut un consens en què no cada branca familiar ha d'estar representada. A veure, 7 persones en un consell d'administració, en una empresa del nostre tamany, és excessiu, i més de la família.
a banda de que no sempre és fàcil trobar persones amb un perfil adient per estar en el Consell d'Administració. No és qüestió d'omplir i representar branques, sinó és qüestió de poder aportar a l'empresa. Llavors, això ja va ser una decisió de la tercera generació, que en aquells moments eren 5 representants de les 7 branques. Després va quedar reduït a 4 perquè es va considerar que 5 persones potser eren excessives, però és que 2 d'aquestes persones, d'aquestes branques familiars, estaven molt vinculades a en Lluís precisament, amb la qual cosa ja els estava bé, ja els anava bé estar representades per ell. Hi havia, però bueno, tu pots dir-ho millor. Sí, perquè... no, la veritat és que això, com totes les coses, l'evolució de la manera d'organitzar-nos no ho hem dissenyat. Ha vingut, és evolució natural, és una mica darwiniana. Les coses han anat d'aquesta manera i al final hem arribat a aquesta conclusió. Érem 5, van dir no, 5 ens sembla que és excessiu, han de ser 4. El que tenien clar és que encara que fossin 7, doncs, escolta, no ho podíem d'això. I també les famílies van creixent, l'arbre familiar es va fent gros, i escolta, vindrà una nova generació i escolta, 4 està molt bé, perquè 4 ens permet treballar bé, vull dir, ho hem vist en la pràctica, que ens permet treballar bé, i a més permet, el tamany de l'empresa ho permet bé, si fos l'empresa més petita diria inclús, això seria excessiu, però pel tamany que té l'empresa ho permet. I 4 va molt bé perquè llima els protagonismes. Si n'hi haguessin 2, nosaltres mateixos, podríem haver-ho deixat en 2 també, però 2 potser hi hauria una mica més d'enfrontament entre 2 persones, depèn. 4 s'han de venir molt bé i fa el número obliga una mica amb això, i per tant per això ho vàrem decidir d'aquesta manera, però evidentment l'evolució farà que això vagi variant el protocol i potser a la propera generació es decideix que en comptes de 4 han de ser 6 o han de ser un altre número. Ara en aquests moments funciona molt bé d'aquesta manera. El primer director general diguem amb cara i ulls, vull dir, cara i ulls en el sentit de que era realment director general i portava la seva política, va ser l'anterior en el senyor Torra, el senyor Bartrina. El senyor Bartrina va ser director general de l'empresa durant molts anys i el senyor Bartrina és el que va fer l'expansió nacional de Simón i ho va fer molt bé. I una de les seves qualitats més importants és que es va saber rodejar també de gent molt professional, molt bona. La direcció comercial era excel·lent. Simón va assolir el lideratge en el mercat nacional gràcies a un equip comercial boníssim. Després, quan hi va haver el traspàs en la segona generació directiva, la que la va liderar el senyor Torra és l'artífex de l'expansió internacional, el que va fer realment l'expansió internacional i també rodejat d'excel·lents professionals. Això és moltes vegades quan jo explico l'avantatge d'haver professionalitzat l'empresa és aquesta, perquè tenir un molt bon director comercial és molt difícil si el director comercial... Seria una casualitat que el director comercial fos un meu germà. Seria una casualitat. Jo també podria tenir un germà que fos una estrella des del punt de vista comercial. Però em sembla que tinc moltes més possibilitats i el puc triar en el mercat i puc triar el millor. I a més m'estalvio que haver de discutir amb el meu germà. Vull dir, aquesta és la filosofia al final que hi ha en aquesta manera d'organitzar-se. Però, a més han sigut persones, jo he conegut a tots 3, en Joan Bartrin el vaig conèixer, el Xavier Torra que hem viscut moltíssim amb ell i he après molt d'ell també, i ara amb en Lluís que estem compartint tot el que s'està fent aquests últims anys i el que hem de fer endavant. Però puc parlar més, diguéssim, en propietat d'en Xavier Torra i d'en Lluís. Tots dos han sigut persones amb una transparència absoluta. Eren
corretges de transmissió molt fiables de lo que passava a l'empresa i de les coses que es feien. Tots dos tenen equips molt bons. En Xavier tenia un equip de persones boníssim i en Lluís també té un equip de persones boníssim, que els van saber coordinar d'una manera diferent. En Xavier tenia un estil, en Lluís en té un altre. En Lluís està aquí, per això miro cap allà. Vull dir que jo crec que la clau d'això és la transparència absoluta, que no pretenien amagar res a la família. Vull dir, si hi havia una mala notícia venia i la deia, perquè ningú es menjava ningú, sinó el que buscàvem immediatament era com poder solucionar aquell problema. I si les coses anaven bé, doncs perfecte, anaven bé i ens les traslladava tal com eren. Vull dir, jo crec que és això, persones que professionalment són molt bones, que s'han sabut rodejar de persones molt bones i que cadascú amb el seu estil han pogut transmetre i coordinar-se amb la família, amb nosaltres, d'una manera absolutament natural i sincera. A veure, nosaltres els dividendos tenim un protocol que contempla el reparto dels dividendos. El protocol aprovat, i que la clau és aprovar un protocol quan la família està unida, perquè llavors tothom està d'acord, i si es fan les coses d'una manera raonable i raonada, tothom ho accepta. I això és el que es va signar un protocol en el que tots estàvem d'acord. I aquest protocol, una de les coses que contempla és el repartiment de dividendo. I aquest repartiment de dividendos va dividit en tres parts. Una és una part fixa, que aquesta es va actualitzant amb l'IPC, que hi hagin pèrdues o no hi hagin pèrdues, aquest dividendo es reparteix, un mínim. És poc, però és un mínim. Després hi ha una segona part, que depèn dels resultats. Si els resultats són positius, depèn si són el volum d'aquest positiu, doncs es repartirà una mica més o una mica menys. I després hi ha una tercera via, que és que si l'empresa, que això ens passava en els anys bons, en els anys 2003, 4, 5, que eren anys extraordinaris, en allà sí que si vèiem que la caixa de l'empresa superava uns límits de conservadorisme tremendos, llavors dèiem, escolta, potser que hi hagi un sobreeixidor i a partir d'aquí fem un reparto addicional de dividendos, perquè el que no podem fer és que l'empresa acabi tinguent una guardiola desmesurada. Sí, és important que la família es trobi a gust en aquesta política. I també, esclar, si es donés el cas de molts anys seguits de crisi, però després d'haver superat la crisi aquesta que hem superat ara, ens sembla que ens costarà veure una crisi més forta, però sempre pot passar. Si hem aguantat portant aquesta política, jo penso que ho tenim bastant clar, que pot durar bastant de temps, però evidentment s'ha de tenir la família contenta en aquest aspecte, si no vulguis o no vulguis hi hauria tensions. En Xavier Torra el veu escollir vosaltres? Sí, no va ser el primer intent. En els nivells diguem més baixos, absoluta responsabilitat de la línia professional. En el nivell de dalt de tot, o sigui, quan s'ha de triar el director general, evidentment el que tria és el Consell, evident, i quan es tracta de persones del primer staff, evidentment ho fa el director general, però absolutament aconsellat per el Consell de Vigilància. Ara, a partir d'aquesta línia que va baix, és absoluta línia professional. Tots els que tenen... I evidentment l'empresa ja és bastant gran en aquest aspecte. O sigui, a Simon ara en aquests moments hi treballen 3.800, no? 3.800 persones. O sigui, ja té un cert... evidentment tirem mà de professionals de Headhunters, depèn del nivell on hem d'anar, però sempre molt professionalitzat, buscant. O sigui que les persones de primer nivell totes les veiem nosaltres. O sigui, ens les proposen, la Direcció General i Recursos Humans ens proposen aquelles persones, diuen, mira, tenim aquests candidats, els entrevisteu, aviam què us semblen. I llavors amb ells arribem a un consens, escolta, doncs sí o no, comentem el tema. I és que a nosaltres ens funciona aquest sistema, però n'estem orgullosos, vull dir, perquè és un sistema que, a part d'haver-se demostrat a la pràctica que ens funciona, provoca que hi hagi o sigui, que la família estigui molt unida, i això és un bé que ens convé molt preservar.
Per exemple, us explicaré una anècdota, i és que en els anys 90 hi va haver-hi una pressió brutal a tot el país, de multinacionals que venien amb el cistell de la compra a comprar empreses. Evidentment a nosaltres va passar el mateix, vull dir, van passar totes les multinacionals del sector que ens volien comprar al preu que fos, perquè llavors parlaven també de bestieses, i evidentment en varen parlar, dir, escolta, la família en varen parlar perquè ens van arribar a oferir quantitats molt importants. Tota la resta d'empreses del nostre sector nacionals, totes varen acabar comprades per multinacionals, només vàrem quedar nosaltres. I dius, per quina raó no vàrem vendre quan ens feien ofertes molt bones? Bàsicament perquè la família estava molt unida i ho tenia molt clar. Evidentment el negoci era un bon negoci i no el volíem perdre. Això és importantíssim. I segon, perquè aquesta unió de la família fa que la família tingui un esperit industrial, per dir-ho d'alguna manera, i ens dèiem, ens donaran, o sigui, ens caurà aquí un capital enorme que haurem d'administrar i que per tant l'haurem de posar a funcionar. I llavors ens dèiem, però escolta, nosaltres financers no en som, no en sabem, aprendre a ser financers i administrar tot això ens costarà molt, però coneixem molt bé un ofici. Què passaria? Al final, que aquest capital aniríem a buscar a invertir-lo en negocis dels quals coneixem. O sigui, ja el tenim, per què ens l'hem de vendre? Però això només es pot fer si la família està molt unida i té consens en aquest aspecte. I en aquest cas va passar això i estem molt contents que al final decidíssim el que vàrem decidir. No penseu que no hi ha discussions, perquè n'hi ha. Sou humans, Sí, exacte. El que passa és que ens reunim i allà argumentem les coses, no? Intentem compartir i arribar a un consens. Però hi ha una cosa que la meva àvia ens repetia constantment, i jo crec que ho hem integrat bastant, i deia, mira, en una família hi ha gent que és un 9, o un 10, o un 6, o un 4. Si el que és un 5 rendeix com un 5 i el que és un 8 rendeix com un 6, té molt més mèrit el que és un 5 i rendeix com un 5. Vale? Llavors això, dius, home, no tots som iguals, uns tenen unes virtuts o uns defectes, uns són més bons en unes coses i els altres són amb els altres. I això, si ho saps identificar, doncs saps treballar en equip amb els teus cosins o els teus germans o com qui sigui. I després també deia una altra cosa. Depèn, o sigui, quan vosaltres us dieu alguna cosa, us el podeu dir amb carinyo o us el podeu dir perquè en aquell moment sentiu això, però si no hi ha malícia darrere aquelles paraules, ho heu de perdonar sempre, perquè un mal moment, un moment de tensió, un moment de discussió, es poden dir coses que potser no et senten gaire bé, però el que has d'identificar és si hi ha malícia o no hi ha malícia. La meva àvia ens repetia sempre aquestes dues coses, lo del rendiment i lo de la malícia. I això jo crec que és molt bo per acceptar-nos com som i per consensuar els temes argumentant i intentant el millor per la companyia, perquè no deixa que la família està a disposició de la companyia, no la companyia a disposició de l'empresa. No, la companyia a disposició de la família. Esclar, som d'Olot, que això ja marca molt. En l'època del meu pare i el meu oncle, i una mica també en la nostra època, no ens agradava gens figurar, això que se'n diu figurar. Inclús a nivell d'empresa. Això ho varen canviar als anys 90 perquè varen dir que això era un error. Però continuem sense tenir cap ganes de figurar. Però sí que volem que l'empresa figuri, sí que volem que els nostres professionals figurin, sí que volem d'això, i això sí que va canviar com un mitjó a partir dels anys 90, que sí que vàrem donar bombo i tal, perquè, esclar, vull dir, al final dius, escolta, ens interessa l'empresa que surtin els mitjans, interessa que estigui present, però a la família no li agrada gaire, però sí que ens interessa qui estigui a la indústria i qui estiguin els nostres bons professionals. Tot que a Xina tenim problemes, perquè els hi costa molt entendre un president o un conseller que no és executiu i que dones la rellevància en el director general i nosaltres ens quedem un pas enrere. Nosaltres avui en dia dèiem, Simon, light up of emotions, no? Emocions, no? Engega les emocions, no? Però ell ja, en el 1916, ja va
va també aixecar les emocions, no? Anant a les cases a posar llum, una cosa així d'electricitat, a les primeres cases, en lloc de tenir petroli brut i amb olor. El que és una mica estrany o típic, diguem, de la nostra família és que tant l'avi com la segona generació van veure que, clar, que l'empresa anava creixent, que la família anava creixent i que potser podria ser un problema que el model fos que sempre hi haguessin totes les posicions de gestió ocupades per, o almenys les de control del dia a dia per membres de la família. I, d'alguna manera, sense potser adonar-se'n, van fer créixer equips directius molt bons. I un dia van dir, escolta, doncs fes de director general, una persona que s'havia format a la casa, no? I tu fes de director comercial. I ells tenien un sistema que encara recordo del meu avi, que el portava fins a l'extrem a casa seva, perquè era molt ordenat, era el tema de llistes. Ells deien partes o llistes. Tenien llistes de temes, com fem tots a la nostra feina, no? I anaven tatxant, i anaven despatxant. No? Pues, escolta, això com ho tens? Pam, això, com ho tens? Pam. I feien reunions informals, si vols, i altres més formals, despatxant les llistes de temes. Però en aquella època, fins als quasi els 60, van deixar la part més de direcció general i van deixar més la part de la direcció comercial i es van dedicar més potser a l'oficina tècnica, un, que era el tio avi, i l'altre a la part d'operacions, logística, més d'organització, processos, que són molt necessaris, a l'altre. L'entrada de la tercera generació. L'any 65 entra el primer integrant de la tercera generació i després van entrant successivament. Encara amb aquest model de fem una part, però no tota, i potser la més essencial, que és la que a més has d'estar a la vora i és de clients i tot això, està delegat. I van dir, conforme van entrant, tu t'ocupes de la fàbrica d'aquí, la indústria havia anat creixent, tu t'ocupes una mica de la fàbrica d'allà i tal, però de seguida van veure que això no tenia massa recorregut i van fer una reunió que està escrita, ens ha arribat un paper, no?, que diu la reunió a casa del meu tio avi, que es va fer el dia tal i es decideix el què, i és el primer protocol, penso jo, l'embrió del primer protocol, no? Doncs decidim que la família no exercirà càrrecs executius, però sí que estarà al dia a dia del seguiment del negoci i tal. I es van organitzar d'aquesta manera. Després, posteriorment, es va anar sofisticant amb una cosa que en deien de normes, no? Normes. Les normes, tal, no es podrà accedir a un futur consell fins a tal edat, o haurà de tenir aquesta formació, o fins on arriba el tema d'oficina familiar, perquè en segona generació era el que avui seria un family office de concierge, no? Vull dir, s'espatllava la planxa de casa i escolta, me la pots portar a arreglar, o això, o les vacances, o s'ha de canviar no sé què de casa. Fins on pot arribar els serveis que l'oficina familiar que s'ha anat muntant a la família, fins on pot arribar a funcionar, quins són els límits, no? Avui en dia tenim un protocol que no és una Constitució, com es pot modificar i el anem modificant. És la nostra Constitució, diguem, però l'anem modificant perquè s'ha d'anar adaptant als temps. Avui en dia tenim un family office, una oficina familiar, que fa gestoria, fa labors de gestoria, tenim tot el tema de... Nosaltres tenim una família complexa en el sentit de números. Tenim avui en dia la primera generació, segona generació, 2, la tercera generació 7 branques i la quarta generació són 14 cosins i germans i cosins. Amb la qual la cinquena ja seran, em sembla que anem per 20... No, anem per 40 i pico. Ja. O sigui, no, som 27 a la cinquena generació. Som una família que hem fet participar molt la família política.
o sigui, els in-laws, que en diuen, no? Fem participar molt perquè creiem que algú que estigui visquent amb algú és que ho ha de saber tot, no s'ha de... I pot participar molt. De fet, és important que hi participi, amb la qual tenim el Consell de Família, l'Assemblea Familiar, som 62, sembla, no comptant accionistes i no accionistes. Bueno, si vols, acabarem de parlar-ne una mica més, però vull dir que al Consell Familiar tenim una estructura de 7 persones i una persona de direcció, o sigui, 8. Sí, som 4 persones de la quarta generació que estem al Consell, aquest Consell que nosaltres diem Consell d'Administració. És un Consell una mica, com apuntava abans, no? una mica diferent a el que estem acostumats per un Consell d'Administració, perquè no és una reunió trimestral ni mensual, és una reunió setmanal, no un cop a la setmana, sinó diversos cops a la setmana. Tenim unes reunions periòdiques establertes mensuals, que veiem tots els negocis, totes les divisions, com a mínim un cop al mes. Són reunions de treball que les fem juntament amb el director general extern a la família, i en la qual ens dona a la família un coneixement profund de com va el negoci, de com va, de com es respira i la salut de l'empresa, i patim i gaudim. I en aquest cas de la direcció general li dona agilitat, molta agilitat, perquè són reunions de decisió, o sigui, no s'ha d'esperar, és a dir, no s'ha d'esperar al trimestre que reunirem la família i decidirem si una inversió no, o un pressupost, no. Són reunions que donen aquesta agilitat, donen aquest recolzament a la direcció, i la nostra experiència és que ha funcionat molt bé. Hi ha models de tot, jo no n'he trobat gaires com el nostre, però el que sí que tenim d'una manera sagrada és informar molt bé la família de l'evolució del negoci. I com l'informem? Amb 4 reunions mensuals, que coincideix, en aquest cas que som 4, doncs cada trimestre li toca a un convocar el Consell de Família, i en aquest Consell explica obertament, sense cap tipus de filtre, tot, menys les coses confidencials que puguin posar en perill el negoci, tot el funcionament i els números i tot de l'empresa. Això seria, per tant, 4 reunions a l'any. A part de la reunió de Junta General d'Accionistes, que evidentment fa el director general, amb tota la família també. I com us deia abans, no només la família accionista, sinó també la família política. I això va ser una norma, que està en el protocol, doncs, bueno, vam dir, com ho fem, això? Primer va dir, no, havies d'estar casat i tal, però, bueno, ara casat, no, doncs 7 anys de convivència. Que se suposa que si 7 anys de convivència, se suposa que ja està prou madura la convivència com per poder que no et vagin passant persones allà cada 2 per 3, no? Avui tenim així, no sé la pròxima generació si tindrem així, però avui tenim així. Quan a sortir a borsa o no, sortir a borsa és una eina que tenen totes les empreses, que és una molt bona eina, i és per poder créixer, i poder d'alguna manera ràpida, o fins i tot fer caixa si a algú li interessa. Però no hem vist encara la necessitat estratègica de créixer d'una manera que no puguem assumir. Amb la qual cosa això està fora. Per tant, el capital sí que de moment està al 100% a la família. La manera de funcionar dels independents. Dels independents, sí, és veritat. Tenim un consell assessor independent que ens reunim cada 2 mesos, i del qual formem part 4 persones, i nosaltres 4 també, i tenim allà unes discussions de temes que ens poden preocupar, i com moltes vegades passa, només haver de preparar aquestes reunions perquè en aquesta reunió hi ha el director general, els externs i nosaltres. Només haver de preparar la reunió ja t'ajuda, o sigui, ordenar les idees per explicar coses que et preocupen. Això ja és una feina que ja tens el 50% fet. Després, si a sobre et donen algun consell bo,
saps? Ja, vinga, no? Però vull dir que és una cosa que ens ha anat molt ben detectat, no? Bueno, hem intentat buscar gent que no fos del nostre sector, que fos fresca, que vingués fresca, que sí que és veritat que hi ha una persona d'aquest Consell que havia estat el CEO de la casa, que també ens ajuda per entendre una mica la dinàmica nostra, que no és gaire normal, no? Gaire comuna, diguem-ne. I la fundació, no? Sí, o la filantropia en general. Sí, no, evidentment ja fa molts anys que vam decidir doncs, crear una fundació i dedicar una part dels beneficis anuals apartar-los i portar-los a la fundació, i tenim 2 persones de la 4ª generació que l'estan portant i que intentem enfocar doncs, de la millor manera. Hi ha un mar de coses a fer, però bàsicament dedicats a part més d'educació, no? L'educació, si pot ser de l'entorn elèctric, però no necessàriament, d'infraestructures. Hem fet projectes a l'Índia de poblats sencers, de generar una infraestructura que permeti el desenvolupament de tot un col·lectiu de gent que està en situació de perill. És un repte, és un repte. Perquè, clar, és molt diferent ser el fill de la filla del fundador o la fundadora tal, i haver-ho viscut a casa i tal, que una branca que no estigui fins i tot ni al Consell, que no se'n parli gaire de l'empresa a casa, que sí que saben que se'n van a una reunió trimestral i que sí que a vegades parlen d'un dividendo, que parlen d'una visita que han fet a una fàbrica i tal. Doncs això, evidentment, cada vegada costa més, però sí que en el cas nostre ja ens vam organitzar una reunió, 2 reunions anuals, una que coneguessin alguna persona directiva de la casa, directiva, una reunió, i la segona reunió que visitar un centre de producció. Vegin una fàbrica, com es fabrica, algun procés, que vegin, que toquin, doncs, vegin el que hi ha en una indústria. Aquestes 2 coses. I després també, en el cas de la 5a generació, vam fer ja un primer grup, i ara en farem un altre, estem planificant fer un altre, d'unes jornades amb un consultor, gent especialitzada en això, doncs que fessin una petita coneixements de què és una empresa, de màrqueting, molt lleugerament, i després també de relació entre ells, perquè clar, uns cosins segons, cosins tercers que hi ha a casa i tal, hi ha poca roce. Llavors, provocar que es coneguin més, que facin coses junts, que creixin, que sàpiguen que són futurs accionistes d'una empresa. Nosaltres, el mandat que tenim a nivell de família és que nosaltres la nostra il·lusió és passar l'empresa d'una generació a l'altra, evidentment, millor, i fins i tot hi ha una cosa que en broma diem, nosaltres no heretem l'empresa, sinó que l'agafem prestada als nostres fills. Amb la qual cosa, a més, en el cas del Simón encara no ho he demostrat, ha sigut gent generosa en el sentit de que s'han fet moltes donacions en vida d'accions, això també ha ajudat, que això tampoc no és molt normal en altres entorns, amb la qual cosa sempre s'ha pensat en una cosa que s'ha de treballar perquè vagi el millor possible, que creixi, que doni de viure a una família àmplia, però que no és una cosa teva, sinó que és una cosa que l'has de traspassar en els fills. La 3a generació, que és la que estadísticament es carreguen les empreses, la van passar, no sé, la 4a de moment encara. Del dividendo és una cosa que nosaltres, en el cas de la família, hem tingut sempre molt clar. La família s'ha de regar. Si no, el dividendo és el millor antídot contra que els problemes que puguin generar les famílies ja no pot ser dels accionistes, però pot ser de les persones que viuen amb els accionistes. Escolta, aleshores, sempre és molt sa que hi hagi dividendo. I hi ha una norma, fins i tot que tenim al protocol, d'escoltar, hi ha un dividendo mínim. Si per alguna cosa hi ha algun exercici que no és bo, hi ha d'haver dividendo. Perquè estem convençuts que és una manera que hi hagi pau dintre de la família. I, aleshores, clar, l'estalvi de la família va haver-hi un moment que, sense voler, ens vam adonar que teníem un family office, una oficina familiar. I va començar, com et deia, amb la gestoria,
però sí que després s'ha anat estructurant amb inversions financeres, amb la típica SCR, i ens vam adonar també que amb algunes inversions havíem d'anar junts, perquè hi ha moltes branques, escolta, tornem a ajuntar-nos algunes branques amb alguns vehicles per anar a buscar oportunitats més importants o que d'altra manera no podríem fer branca per branca. I al final doncs, també al final la fotografia típica, no? De què immobiliari, què no immobiliari, què financer, què no financer i com i tal, aquest debat hi és cada any. L'objectiu al final és tenir un complement al dividendo, o sigui, que no tot et vingui de la indústria, sinó que et pugui venir també una part per poder, idealment per poder viure del family, que no és fàcil, perquè s'ha de tenir molta cura quines inversions fas i tot, i la gent que primer dies... O sigui, inversions directes, vam decidir que no en faríem més a família, amb la família conjunta, que cadascú faci les seves inversions directes. Que n'hem fet que ha anat molt bé, però n'hi ha hagut que no. Escolta, això és una mica... ja tenim un vehicle de SCR per fer moltes i que algunes vagin bé, algunes no. Però aquestes directes d'il·lusió, no? Que invertim això i tal... No funciona. Perquè a més és un motiu de discussió si no funciona. Però no és fàcil, Aquesta desacceleració que deies tu és un motiu, i dintre de l'ESCEP ho veiem amb moltes experiències que ens arriben d'empreses. O sigui, tirar enrere quan has sigut executiu és tremendo. I mentre tires enrere i poses un director general o directora allà al mig, encara és més difícil, és un repte. Aleshores, si hi ha una família que està aficada en aquest tema, no? De sortir de la gestió i ficar una persona externa, jo crec que el que s'ha de fer és ràpid i clar. O sigui, allargar la transició suposo que ha de ser difícil. En el nostre cas no hem hagut de fer, perquè nosaltres ja hem nascut així, la quarta generació va néixer així, la tercera no. Estava ja quasi, però començava ve de molt lluny la nostra experiència, però sí que et puc dir d'experiències d'empreses que no és fàcil. Nosaltres, en el cas de la Family Office, si pot tenir la categoria de... Sí que de fet és una empresa, no? Sí que estem molt més a sobre que la indústria. I sí que tenim una persona que fa la funció de direcció general. I sí que sabem conscients que no és fàcil, perquè és molt fàcil manar massa. I clar, perquè és que estàs allà cada dia, ho veus, i que una persona que entra nova, però en la part de la indústria tenim claríssim que s'ha de fer confiança. S'ha de fer confiança en la persona i s'ha de donar totes les eines perquè faci el que vulgui, temps, no? La funció més important del Consell de Simon és trobar els millors executius en la part de la indústria. En la part de Family Office, doncs ara no fa gaire s'està professionalitzant amb una persona que fa la direcció general, també d'allà. Sí, a veure, el negoci de Simon no és un negoci lleig de cap manera. O sigui, hi ha famílies com Rothschild que la canviava, no faig més petroli i faig una altra cosa, no? Rockefeller, vull dir, el Rockefeller. No, en el nostre cas, com a família, estem satisfets, molt contents amb el negoci. Sí que nosaltres, la part de sostenibilitat és molt important, però és que és important per al negoci en si, no perquè tinguem uns accionistes que els agradi, perquè és que ha de ser així, no? La sostenibilitat és un factor clau avui en dia, i la gestió de l'energia, en el nostre cas, amb tots els productes que fem, amb l'estalvi, tot això és clau. Aleshores, sí que en la família, amb alguna inversió que hem fet d'aquestes directes, va haver-hi alguna mica de discussió si s'havíem de fer, ens havíem de ficar en aquests sectors i tal, en quant a Family Office. Però a la indústria ens sembla que no, vull dir que estem convençuts que tothom està content i feliç amb el tipus d'inversions que fem. Però sí que és veritat que les noves generacions, la gent d'avui en dia, comencen a entrar a la majoria d'edat, no té res a veure amb la manera de pensar, pensen en mobilitat, en moure's pel món, en anar
potser amb feines més curtes o fer-ne més d'una, amb oci, si vols, a tenir més temps per la família. Vull dir, ha canviat bastant, sí, sens dubte. Però bueno, les empreses també s'han d'anar adaptant. No, per descomptat. En el sentit del dividendo, en el sentit del dividendo. El fet de que no hi hagi dividendo en una empresa fa que potser es pugui trencar i el projecte se'n vagi al risc. Perquè hi ha gent branques que dius, jo tinc aquí un capital enterrat que no em renta res i el veí me'l compra o l'altre me'l compra. Això és una altra història. O sigui, com a empresa s'ha de veure si per créixer en fas prou amb els recursos propis. Si no fas prou amb els recursos propis, com a empreses familiars, normalment tenim molts recursos propis. Som de repartir tots, normalment, les empreses familiars, pocs dividendos del que es podien... Nosaltres també estem en aquest grup d'empreses. Si es veu en algun moment que no es pot repartir dividendo perquè l'empresa necessita recursos per créixer o que fins i tot necessita més recursos per créixer perquè estratègicament, si no creixes, estàs fora, doncs hi ha altres vies, doncs igual borsa o finançament, però de veritat penso que el dividend és una eina clau per a moltes empreses familiars per a la subsistència de les generacions. Sí, sí.